Hola a tots, què tal? Benvinguts al canal de YouTube del blog Un Sant Jordi Típic, un diumenge més. Aquesta setmana ha estat una setmana boja, podríem dir, pel canal, perquè just ahir, 23 de maig, va fer un mes de celebració de Sant Jordi. I el blog, com a les xarxes socials, ho hem volgut celebrar. Per això, just ahir us vam publicar 3 entrades que us explicarem ara en el resum de la setmana entre jo mateixa, la Laia i la Núria. En el meu cas, la meva entrada tracta de les floristeries, i les floristeries un mes després de Sant Jordi. És el cas de la floristeria Blooms de Sant Cugat i de la floristeria Calongé de Santa Maria de Palautordera. Ja ho sabeu, si no l'heu llegit encara, entreu al blog i feu-ho. La Núria us explica la seva just a continuació. Moltes gràcies, Gemma. Està clar que l'impacte del coronavirus no ha estat el mateix pels gegants del llibre, com Amazon, que pels petits comerços. Amazon ha dit que han augmentat les seves vendes durant el confinament, tot i que els seus beneficis nets han caigut gairebé un 29%, donat que s'han vist obligats a costejar coses que abans de la crisi no havien de costejar. Els petits comerços ho han passat més malament per sobreviure a un confinament de gairebé 2 mesos i mig, donat que des d'entitats han assegurat que el seu comerç és gairebé sempre presencial. Tot i així s'han adaptat prou bé i han sorgit iniciatives per ajuntar-se. A Catalunya trobem llibreries obertes i a Madrid Sigue Leyendo, entre d'altres. Tot i així ha estat molt complicat i veiem molta diferència entre aquests petits comerços i els gegants com Amazon. Us ho expliquem tot a la notícia d'aquesta setmana. També us parlem de la legislació laboral ara mateix, sobretot pel que fa al món del llibre, com s'apliquen els ERTOs i sobretot en relació als BOE que han sortit recentment. I per últim hem parlat amb Marià Marín, secretari tècnic del Gremi de Llibreters de Catalunya, que ens ha parlat de quins escenaris i possibilitats hi ha ara mateix respecte a la celebració de Sant Jordi el 23 de juliol. També hem format podcast. I això és tot per aquesta setmana. Com sempre, us esperem al blog, a les nostres xarxes socials, és a dir, a Instagram i al Twitter. I, com sempre, cada diumenge a YouTube. Fins la setmana que ve. Adeu!